Abans la gent tenia molt més paciència, la base d'una família era molt els fonaments de la família, que hi havia sacrificis, els sacrificis s'han de fer sempre, i sempre has de fer un sacrifici un per l'altre, i si fas això doncs vas bé. I a medida que la persona va creixent, les coses es veuen diferents. A vegades el que veies que era blanc, tot amb un plegat dius no, això no era blanc, això era negre, o sigui, això és l'experiència, i treure'n un profit. Escoltar és una cosa i fer el que et sembla és el teu cor el que et diu, i sempre has de seguir el que et diu el cor o el que et diu la teva consciència. I llavors, si falles, ets tu que falles. En canvi, si agafes la d'un altre o el consell d'un altre que veus que no és correcte, llavors dones la culpa a l'altre, però no ets sigut tu. Les coses han de ser molt positives i l'experiència ensenya a fer les coses en posició. I a vegades faries una cosa i dius no, perquè això perjudicaria aquesta persona o perjudicaria aquella altra, i llavors deixes de fer allò. Però no perquè tu ho deixes de fer, no ho veus clar. La gent gran a vegades calla, però saps per què calla una persona gran? No perquè no sàpiga què té de dir, no, ja ho saben el que tenen de dir. Callen sempre, això és un respecte que he tingut sempre a la gent gran, el respecte a la gent gran d'aquell de persona que calla. Calla perquè sap que com ell obrirà la boca diran altra vegada el mateix. La gent gran hem d'escoltar el jovent. A vegades no els escoltem prou, perquè ens sembla que nosaltres ja ho sabem tot. L'experiència són records que si els poses en un cantó ben posat són fructíferes, o sigui, en pots treure un profit. I aquestes experiències que t'han fet molt de mal, el millor és oblidar-los, perquè el perdó i l'estimació és el que fa moure muntanyes. L'experiència és estimar-te a tothom com a tu mateix, això és l'experiència.